hi ha una relació de, com tu diria, d'elaboració literària, segur, perquè quan vaig acabar a Les veus del Pamano, vaig estar 7 anys per fer aquesta novel·la, vaig llegir un al·legat que va fer Vladimir Yankelevich sobre el racisme antijueu que hi havia a França en els anys 60 i 70, com si no n'hi hagués prou amb el disbarat de la Shoah. I em va impactar molt això, i sobretot una frase que deia pare, no els perdonis, que saben el que fan. Per tant, és agafar les paraules de Crist a la creu i dir-ho segons la vivència d'aquest senyor. Em va impactar molt i aleshores ho vaig posar com una endreça inicial del llibre de Les veus del Pamano. Però el que em va fer això va ser com un motor de dir, he de continuar explicant alguna cosa. Aquesta novel·la està acabada, perquè des del punt de vista literari ja l'he tancada. Però tinc més coses a dir. I aleshores això va ser l'inici d'entrar al Jo confesso, perquè em vaig imaginar un personatge, un inquisidor, en el segle XIV, que feia el mateix que feia un jerarca nazi. I vaig pensar, és que és el mateix personatge, que hi hagi 500 anys de distància entre ells, o de diferència, o del que sigui, no té importància, són el mateix personatge. I amb aquesta idea vaig arrencar una història que se'm va complicar molt més, perquè és molt més llarga la novel·la, però amb aquesta idea de que puc anar, ja amb Les veus del Pamano feia anar d'un lloc a un altre sense escrúpols, amb una mateixa frase me'n podia anar d'un lloc a un altre, però aquí, amb el temps, faig que Europa sigui el lloc i me'n vaig d'un lloc a l'altre i d'una època a l'altra, i la meva feina és que el lector no es perdi. Quan van decidir que la cultura catalana i la llengua catalana fossin els convidats d'honor a la Fira de Frankfurt, molta gent d'Alemanya van dir, al veure la gent, poetes, narradors, crítics, editors, el que sigui, que van entrar amb moltes ganes d'explicar coses a la Fira de Frankfurt, van dir, l'existència d'una cultura catalana és un dels secrets d'estat més ben guardats per Espanya durant molt de temps, però ara s'ha vist que existeix. El problema és el de no tenir jo, per mi, el problema és no tenir un estat, perquè l'estat defensa les llengües i defensa la llengua pròpia, i en canvi aquí doncs tenim amb una sèrie del que podríem dir inestabilitat, amb un país que és molt plurilingüe, perquè hi ha moltes llengües a Espanya, passa que n'hi ha una que és la que podríem dir dominant, i aleshores, de totes maneres, podem dir, recordar que hi ha uns 10 milions de parlants en català a Catalunya, a la Catalunya del Nord, que és a França, Andorra, que és un país lliure i que té com a llengua oficial el català, tota una franja que hi ha a Aragó també s'hi parla el català, el País Valencià, les Illes Balears, la ciutat d'Alguer, o sigui que hi ha molts llocs que pot donar això, una xifra d'uns 10 milions de persones que el parlen, alguns dels quals no és la seva llengua pròpia, però que el poden parlar sense cap mena de problema. Doncs, i per què escrius en una llengua minoritària? Això és una pregunta que m'han fet moltes vegades a Espanya i una mica a França, però en lloc més. No és una llengua minoritària, és una llengua majoritària aquí, el que passa que és una llengua que només la parlen
com hem dit, uns 10 milions d'habitants. Més que no pas el finès, més que no l'eslovè, més que moltes altres. Però, per què escric en català? Perquè tot el que explico no ho podria explicar en cap altra llengua. Ni en espanyol, ni en francès, que serien les úniques llengües en les quals podria dir alguna cosa, no arribaria a sortir del fons de l'ànima, si no és amb la llengua que em va ensenyar la mare i el pare i els meus germans. Vaig créixer amb aquesta llengua en una època que estava prohibida l'expressió pública de la llengua, això cal dir-ho, durant el franquisme. Però des del punt de vista literari era l'única possibilitat que tenia de parlar des del cor. En aquest moment el que passa és que celebrem una derrota, i la derrota és on comencen els nostres mals, que és el moment en què cau Barcelona atacat per l'exèrcit castellà i l'exèrcit francès, i derroten la defensa de Catalunya, que estava en l'òrbita d'Àustria. Europa llavors era un mullader important, però aquí és on es van acabar moltes coses, sobretot de la pervivència i la llibertat de poder fer una vida cultural sense cap mena de problemes. I aleshores, per tant, com a festa nacional, doncs commemorem una derrota. El que passa que la festa és alegre. Sembla una cosa que sigui impossible, no? Però som així els catalans.